Benvinguts al Congrés Immobiliari BCN Sell and Rent Village. BCN! Esclar que em queixo, home, que jo no vull estar aquí, que vull un pis per mi sola, que tinc 36 anys. Què hi fas aquí? Perquè jo vull pis, Jo també vull el pis, És el pis ideal i potser no és molt normal. Abans es podia viure en aquesta ciutat. Què ens ha passat? El turisme. Per sobre. Guiris, i aquí guiris, allò miris. Guiris, t'emprenyen fins Guiris, go home! Mort al capital. Que simpàtics, no? Som grans tenidors i ens diuen vividors. L'insult ens desanima i ens toca l'autoestima. Gràcies. I ara que aquella gentussa rebés el que es mereix. Ara sí! Laia, et presento la Dolors. Amb ella la desnonen d'aquí 3 hores. On he viscut tota la vida. No puc quedar-me sense fer-hi res. M'encén la flama. Però us dic que hi ha una cosa que he après, que qui no plora no va. Una contesta al BCN Sell and Rent Village. La liarem molt fort.